fer un curs que ens permetés aprendre a parlar en públic, perquè crec que qui més qui menys ens han fallat els nervis alguna vegada. Em va semblar bona idea, no? I a més si era algo de debatre, que en el moment t'havies d'inventar tots els arguments i treure'ls d'algun lloc, em va semblar interessant i quan ja ens vam proposar de fer aquesta final, doncs ja va ser espectacular. I bueno, estar aquí, s'han passat nervis, no? però crec que ha estat una bona experiència, hem après a parlar moltíssim, crec que tots hem evolucionat moltíssim des del principi del curs fins ara. També coneixes altra gent de diferents graus i això també permet que vagis coneixent més altres idees, altres maneres de pensar que no són només de la teva carrera, que en el meu cas seria administració d'empreses, que més o menys tothom va tallat amb un mateix patró. I el curs també et propicia això, diferents maneres de pensar, d'argumentar, i això a la vida en general va molt bé tot.